Enguany l'Orquestra Montgrín celebra el seu 125è aniversari i com cada any és present a la Festa Major amb un concert. Amb la dansa del sastre i brindis de l'òpera La Traviata començava el concert de Festa Major amb l'Orquestra Montgrins. Enguany el concert tenia una nova ubicació, al Passeig Mestre Alexandri, i la gran diferència és que era a l'aire lliure. El nou emplaçament va ser tot un èxit, el passeig ple a vessar i la gent més fresca que en anys anteriors. 16 artistes, entre músics i cantants, van protagonitzar el gran concert de Festa Major, que ja és tot un clàssic a Cardedeu. A més, aquest any el concert tenia un doble al·licient, la gran celebració dels seus 25 anys d'orquestra. Evidentment, el concert va ser un èxit i la participació dels cardedeuencs va ser espectacular. Més de 1.000 persones van seure per a gaudir del gran concert i de bona música. I és que la Cobla Orquestra Montgrins és un referent indiscutible en la història de la música a Catalunya. Ha estat guardonada, entre d'altres, amb la Creu de Sant Jordi de la Generalitat i el Premi Nacional de Música, premi atorgat per la seva llarga trajectòria en la divulgació de la música i la cultura catalana arreu del món. Després d'una presentació, les músiques anaven sonant. Concert d'Aranjuez, I Hate You, Then I Love You, o Gràcies per la música del musical Mamma Mia emocionaven el públic assistent. Els valsos també van tenir cabuda en el concert, així com cançons dedicades als seus 25 anys. Sota el títol de 25 anys i seguim, van fer la segona part del concert. Cançons de Mocedades, El cant dels ocells, Ara és hora de ballar sardanes de la Trinca o Que tinguem sort de Lluís Llach van sonar sota l'atenta mirada del seu actual director, Martí Camós. Els Diables de Cardedeu, com cada any, han animat a molta gent a ficar-se del foc de les seves forques. Els tabalers van començar a animar la gent abans de l'espectacle amb els seus repics engrescadors. Al cap d'una estona va començar el correfoc del carrer Doctor Klein amb el tradicional ball de figures i el berro. La gent, molt animada, es ficava en tots moments sota les forques dels Diables fins a acabar a la plaça de l'Església amb una traca com a punt final. Avui sabrem quin serà l'hereu i la pubilleta 2009 de Cardedeu. Després de la rebuda per part de les autoritats de l'Ajuntament de Cardedeu, va ser torn de la proclamació dels representants del pubillatge 2009. Des de Premià a la Tordera i com no també, hi havia l'hereu i pubilla de Catalunya i del Vallès Oriental. Aquest any, abans de fer la proclamació dels representants del pubillatge, els hereus i pubilles d'arreu de Catalunya van ballar una sardana. Uns minuts després, els membres del pubillatge de Cardedeu 2008 van pujar a dalt de l'escenari i van fer un petit discurs amb molta tristesa de deixar el seu càrrec que han portat durant un any. També van recordar que encara no saben si hi haurà comarcals, que es tracta de la proclamació de la pubilla i hereu del Vallès Oriental. La comarcal és una cosa que ho han de fer els pobles que tenen pubilla de la comarca, però han de ser, hi ha un mínim per poder-ho fer. Si aquest mínim no es pot lligar, llavors, per descomptat, que no es pot fer-se.
Aleshores, estem en negociacions entre els ajuntaments i el qual, en aquest cas, doncs, també hi participo com a president de l'entitat de Cardedeu. Llavors, doncs, fins que no s'estigui d'acord amb tots els pobles, doncs, no es podrà aconseguir. I per fi va arribar el moment de la proclamació dels representants 2009. A l'Arauet es tracta d'Eduard Mañosa, la pubilla de Jana Teixidor, l'hereu Eduard Blanxer i la pubilla de Cardedeu Maria Camps. Amb una banda com aquesta i amb un públic tan entregat, la diversió al polvorí està assegurada. L'escà es va apoderar de la nit de divendres. El grup que va tocar i, evidentment, va aconseguir que els cardedeuencs no deixessin de moure's va ser de Peguins Escà. Seguidament rumbeta amb la formació Tabaloco de Barcelona. De Peguins va néixer el 2006 a Sant Feliu de Llobregat. Com moltes d'aquestes joves formacions catalanes, va néixer a partir d'un combo musical de l'Escola de Música, on estudiaven alguns dels seus membres. Després de 3 anys de vida i de diversos canvis interns en el grup, han aconseguit fer-se un petit lloc en l'escena jamaicana a Catalunya, com una banda jove, però de futur, i estan preparant el seu primer treball. El grup assegura que Eric Morris, Derek Morgan, Scatalitas o Prince Buster són alguns dels seus referents i influències, així com alguns grups de reggae. Els membres més joves del grup també estan influenciats per bandes actuals catalanes com The Cabrians. A l'escenari, 11 artistes, entre ells un bateria, diversos guitarres, saxos, teclat, trombo i percussionista, entre les veus i coros dels mateixos músics. Aquesta és una de les característiques més importants de la banda, el seu gran desplegament. Per altra banda, és important també la barreja d'edats dels músics, que van des dels 16 fins als 31 anys. A ritme de Molinillo, de Peguins Escà, intenta transmetre al públic el que ells senten amb allò que més els agrada, la música.